La 8a edició de la Terrasseta dedica la seva última programació a la cultura urbana. El Parc Saavedra de Tarragona s'ha convertit en un espai replet d'art de carrer durant la tarda de Santa Tecla. Diverses disciplines artístiques s'han fusionat per oferir als tarragonins la mostra de street art més completa de l'any. Gent de totes les edats s'hi ha apropat per gaudir d'un ambient divers i festiu. Amb la col·laboració de diferents artistes, la trobada s'ha iniciat amb una exhibició de hip-hop a càrrec de Tarragona Hip Hop Club Showcase, que ha amenitzat musicalment tota la jornada. Artistes professionals i amateurs han compartit escenari davant d'un públic animat i entregat en cada actuació. Un crit per la defensa d'un estil musical minoritari, però que cada vegada està més present en les noves generacions. Et pots trobar un pijo d'una organització escoltant un tema d'un rapero de barri i viceversa. A veure, jo porto fent això tota la vida, realment, des que tinc gust de raó, pràcticament. S'acaba convertint com un costum, com dinar. Seguidament, el Club Skateboard de Tarragona ha convertit una part del parc en una pista per exhibir les seves millors piruetes i salts, així com reivindicar la cultura de l'skate com, més que una afició, un estil de vida. No és només agafar la taula i muntar, sinó és més també tot l'ecosistema que hi ha al darrere, vestir, sentir-te d'una comunitat. Penso que tots podem fer pinya, no? I donar a conèixer esports que són minoritaris, però que penso que tenim molt a dir. No? Té una fama l'eskater antic, old school, molt destroy i trencar-ho tot i punky, però això, bueno, és com tot, a tot arreu hi ha de tot i és un esport, al final som esportistes. A més, com a novetat, aquest any s'ha ampliat l'oferta gastronòmica amb 7 food trucks que han ofert diverses opcions per sopar amb productes de la terra i de proximitat.